Avui és dimecres 4 d'abril. Sumari. Comencem. Sueca compta amb un nou parc de convivència de gossos. El segon del poble es troba als jardins del Sequial. El diputat provincial de Carreteres supervisa l'estat de les obres de rehabilitació del Pont de Ferro. Pablo Seguí també aprofita la visita a Sueca per comprovar les noves obres d'accessibilitat a l'avinguda de Riola. I el Col·legi Lluís Vives celebra la seva tercera setmana cultural. Enguany estigué dedicada a Egipte i en ella es va implicar tota la comunitat educativa del centre. Hola, bona vesprada. Comencem avui contant-los que Sueca compta amb un nou parc de convivència per a gossos. El segon del poble es troba als jardins del Sequial. L'Ajuntament de Sueca ha obert al públic la segona de les zones per a l'esplai i la socialització dels gossos. Si la primera fou a l'avinguda Ciutat de Pamplona, esta altra es troba a la zona verda dels jardins del Sequial. La regidora de Medi Ambient i Neteja Viària, Isabel Jiménez, va visitar recentment la nova instal·lació. El pressupost que tenien l'han deixat a zero i han construït l'electrificant. El que passa que sí, el terreno és el mateix que hi havia i aleshores han comprovat que es poden fer xarcos i tot això quan ploga. Va ploure i han pensat, ara no tinc diners en aquests moments, només que puga tindre un poquet, doncs és ficar un poquet d'arena i un poquet de graveta per a que el piso estigui més adequat i absorbisca si plou i tot això i ja està. Però ja han considerat que, com ja estava l'obra ja entregada i finalitzada, doncs que ara que ve Pasqua, tot el veïnat que té els gossos per així, les seues mascotes, doncs que ja les puguen amollar així i que disfruten les Pasques. Els gossets, estic mirant una altra opció i espero tindre pronte fondos per veure si se pot fer l'altra actuació, que seria en l'avinguda del Mestre Serrano al final de l'avinguda del Mestre Serrano, perquè, com ja vos ha dit en altres ocasions, sempre que n'hi ha un parc de xiquets, ficar un parc per als animalets que també siga dissuasori perquè les mascotes tinguin el seu espai i no facin les seues necessitats i mantindre més higiene en els dels xiquets. La meva idea seria que si fem un altre, que es farà tot completament, inclús el ballat, tot d'este material. L'espai tancat de 283 metres quadrats respon a la demanda ciutadana que ha fet constar a l'Ajuntament la necessitat d'una àrea d'aquest tipus en els voltants d'esta zona urbanitzada. No obstant, les dimensions de la nova instal·lació són més reduïdes, atès que l'espai s'ha hagut d'adaptar a les condicions i característiques de l'entorn enjardinat. En aquest sentit, en la construcció del nou espai de convivència, s'ha tractat de respectar al màxim la zona verda que acull la instal·lació. Així, s'han conservat els exemplars de garrofera, olivera, palmera i xicranda, eliminant només els matollars del jardí que hi havia anteriorment. El terreny s'adequarà pròximament amb grava i sorra o coberta vegetal. Jo visc ahí en el cantó i la veritat que porta si visquen 14 anys i ja era hora de que el farem. Perquè moltes veïns han queixat de que si no arrepleguen la merda, que si fa massa pudor a pixum, que van per ahí sols, que... I jo vaig a dir la veritat. Jo, si els meus no van sols, no saben fer res. Les coses com són. I jo, gràcies a Déu, porto les bolsetes i el mocaor pa les merdes. Jo l'aigua ni que no el porto perquè això no està bé. Però jo, la veritat siga dita, m'agrada moltíssim que el farem. I tenia moltes ganes de que l'obrirem. L'àrea, que estarà oberta a les 24 hores del dia, té dues entrades, una doble i una senzilla, una a cada extrem per facilitar l'accés als usuaris. També disposa de papereres, un abeurador d'acer inoxidable, un dispensador de bosses i contenidor per recollir les deposicions de les mascotes i una zona tancada de pipicant perquè els animals puguen fer les seues necessitats amb un rentador inoxidable per garantir també la màxima higiene de l'espai. Per a la utilització d'aquest espai, els ciutadans i ciutadanes hauran de complir amb les normes bàsiques de neteja i civisme. Canviem d'assumpte. El diputat provincial de Carreteres estigué la setmana passada a Sueca per supervisar les obres de rehabilitació del Pont de Ferro.
També va aprofitar eixa visita al poble per comprovar l'estat final de les obres d'accessibilitat a l'Avinguda de Riola. Els treballs executats el passat mes de juny a esta avinguda van ser finançats per la Diputació de València i van comptar amb la col·laboració de l'Ajuntament de Sueca en el desviament i la renovació de la instal·lació principal d'abastiment d'aigua potable, que transcorre ara per baix del nou vial per garantir una menor afecció al trànsit en cas de futures reparacions. El regidor d'Urbanisme i Obres, Julio Serra, va acompanyar recentment el diputat en la seva visita al municipi. Amb ells també hi eren les regidores Isabel Jiménez i Noelia Benedito, així com el personal tècnic de l'àrea de carreteres de la Diputació. L'actuació a l'Avinguda de Riola va estar motivada per la petició reiterada de l'Ajuntament de Sueca. El consistori va instar a la Diputació a col·laborar en este projecte amb l'objectiu de posar en valor dos importants edificis del seu entorn pròxim, com són l'Escorxador Municipal i l'Ermita de Sant Roc, i amb el fi també de facilitar l'accés als diferents itineraris i rutes que es desenvolupen al voltant de la sud de Sueca i els marges del riu Xúquer al seu pas per la ciutat. Hemos podido desarrollar esta actuación que mejora el acceso al matadero, al antiguo matadero, que como me estaban contando los miembros del ayuntamiento, tiene un uso especial para los vecinos y vecinas de Sueca, y la obra ha consistido en la adecuación de la acera en la que estamos ahora mismo, que con la colaboración del ayuntamiento hemos podido colocar las instalaciones del agua potable, el desvío de la acequia, y definitivamente decidimos acabar con un asfaltado que dignifique la entrada y a la vez que mejore la seguridad vial para todos los viandantes de la población hacia el apreciado matadero, que como nos dicen desde el ayuntamiento es un valor simbólico para el pueblo. L'actuació principal ha consistit en la definició d'una nova vorera de continuïtat per al flux de vianants que transita la zona, des de la Rodona fins a la finalització de l'Avinguda de Riola. I ara ens anem fins al Col·legi Lluís Vives per parlar-los de la seva Setmana Cultural. Enguany estigué dedicada a Egipte i en ella es va implicar tota la comunitat educativa del centre. Entre els dies 26 i 28 de març es va celebrar la tercera Setmana Cultural del Col·legi Lluís Vives. Enguany el tema principal va ser Egipte i tot el professorat va treballar de valent per aconseguir transportar en el temps a tota la seva comunitat educativa a l'antiga civilització. Les instal·lacions del col·le, com es poden veure en aquestes imatges, van sofrir una metamorfosi per convertir-se en un paisatge egipci al que no li va faltar cap detall. En aquest entorn es va treballar durant la Setmana Cultural i d'una manera multidisciplinària i cooperativa en totes les etapes educatives que imparteix el centre, infantil, primària i secundària. Per uns dies es deixaren de banda els continguts curriculars diaris per a aprovar, mitjançant tallers i activitats innovadores, la cultura de l'antic Egipte a tot l'alumnat. El Col·legi Lluís Vives volgué transmetre als joves des d'una vessant motivadora el gran llegat que la civilització egípcia ha deixat. Durant aquests dies, a banda de tallers de tot tipus, no va faltar tampoc la projecció d'un vídeo exclusiu en què Nacho Ares, possiblement l'egiptòleg espanyol més prestigiós, va saludar l'alumnat i va donar pas al seu documental sobre el descobriment de la tomba de Tutankamon. Els actes finalitzaren amb una jornada oberta a les famílies on hi hagué fins i tot una representació teatral. Un apunt cultural ara, demà dijous 5 d'abril, a partir de les 7 de la vesprada, torna Cine Lido. En el centre municipal, Bernat i Baldoví es projectarà el curtmetratge Life in Boxes d'Alexander Lemus. A continuació es podrà veure també La família Dementia, una pel·lícula en valencià de Giovanna Ribes. L'entrada, com sempre, és gratuïta. Però el pitjor va ser les enveges i la maldat del ser humà. El propi interès barrejat amb els ideals. Per l'amor de Déu. No podem continuar així. Hem d'ingressar al papa a una residència ara mateix. Per què plores? És l'alegria. Tot va bé, veritat. Plora perquè el iaio ha perdut el control totalment, carinyo. Sols parlaré amb tu, només amb tu. Tu eres l'únic que em fa falta per a fer allò que vull fer. A
Ahir el ponent va disparar les temperatures. Avui continuarà bufant i encara que el mercuri baixarà lleugerament, a les hores centrals del dia encara registraran valors al voltant o per damunt dels 20 graus a la major part d'observatoris del litoral i prelitoral. Demà dijous el vent girarà a xaloc, portant-nos aire més fresc des de la mar a la costa, on les temperatures baixaran entre 2 i 5 graus. Estarem molt pendents de com evoluciona l'horatge a partir de divendres, perquè a dia d'avui els mapes confirmen canvis que podrien ser importants a bona part del territori. Amb la informació de l'horatge ens acomiadem fins demà. Bona vesprada.